Dissabte tindrà lloc al Parc Jaume Balmes de Vic una nova edició de la cursa infantil adaptada, una cursa que va més enllà de la competició i que vol ser una jornada festiva i reivindicativa. Enguany arriba amb una novetat pel que fa a l'edat dels participants i és que en aquesta edició hi poden participar joves fins a 18 anys. La idea és que tothom pugui assolir el seu repte, no? Tots els participants puguin assolir el seu repte i per tant estar en diferents distàncies. Em sembla que són 10, 20, 30, 40 i 50 metres, per tant tothom pot escollir la distància que vol córrer i això és una mica la gràcia, no? de la cursa, que tothom pugui escollir i que tothom amb les ajudes que necessiti doncs, pugui assolir el repte que es plantegi. Es torna a fer aquí al Parc Jaume Balmes, on estem ara, com la primera edició, un lloc que sembla xulo per fer-la, si fa calor doncs, tindrem una mica d'ombra, és molt pla el terreny, és adequat i tenim el Safe Centre que també per logística ens funciona, dels participants, i aquí esperem a tothom, doncs, qui vulgui venir a veure i tenir l'experiència d'aquesta cursa adaptada el dia 21 d'octubre que pugui venir aquí al Parc Jaume Balmes. Com dèiem, la cursa serveix per donar visibilitat a les persones amb diversitat funcional i a les seves famílies. I aquesta jornada serveix per reivindicar el seu dia a dia i les dificultats amb les que es troben. Estem molt orgullosos de veure els nostres alumnes quan arriben a la meta, i tothom està animant, les famílies estan entusiasmats. És molt emotiu i alhora creiem que és molt important per la ciutat de Vic, no? Veure com incloem a les persones amb diversitat funcional, en aquest cas els més petits, sens dubte ens fa doncs, una millor societat. En Nil és un dels nens que ha participat a totes les edicions de la cursa infantil adaptada i per la seva família és molt important participar en aquest tipus d'activitats, ja que igual que tots els nens i nenes com ell tenen dret a participar en esdeveniments lúdics com aquest i demanen que se'n facin més. Bé, en Nil ha participat a totes les edicions des de que es va començar aquí a Vic, les curses adaptades ha fet totes les curses. També participem en altres curses d'altres ciutats de Catalunya i creiem que com a famílies visibilitzar que també aquests nens tenen doncs, dret no?, a participar en activitats lúdiques i esportives, doncs, creiem doncs, que és molt, molt important. Pel bon funcionament de la jornada hi col·laboren prop d'una setantena de voluntaris, entre els quals hi ha col·laboradors de la ONCE Vic. Doncs nosaltres serà enguany el tercer cop que participem en aquest esdeveniment. Vam participar ja en les dues anteriors que s'han fet i per nosaltres la veritat és que és un orgull poder prendre part com a membre organitzador d'aquest acte, perquè realment doncs, és allò que podríem dir, no?, que ja en la societat és complicat visibilitzar el món de la discapacitat en general, doncs encara podríem dir que ho és més doncs, donar visibilitat a les persones doncs, de curta edat, als infants, adolescents, doncs, que pateixen una discapacitat. Per tant, doncs, trobem fantàstic i no podíem deixar de prendre part. La cursa arriba a la tercera edició i recupera l'emplaçament inicial al Parc Jaume Balmes a partir de les 9 del matí.